Ara anem a afegir una segona pantalla, un altre Qt Quick User Interface, li posem que el nom sigui Lliscant 01, i també tornem a afegir-li que volem un Qt Controls, Qt Quick Controls, li afegim. Ara, per tant, podrem veure que tenim una barra de progrés, li posem aquesta barra de progrés dient-li que la seva distribució a les vores estarà a 20 píxels i anem a afegir un text. Aquest text el tindrem centrat i li posarem també que estigui al mig. Li posem, per exemple, doncs, 30, i li diem que el seu color sigui vermell, per exemple aquest. I anem a veure si tot està lligat fent una compilació. I veiem que ens falta afegir dintre de sources els arxius existents Lliscant 01. Tornem a executar i veiem que ens surt el text d'entrada anterior. Si canviéssim en el main UML Lliscant 01, Lliscant 0 per Lliscant 01, ens sortiria el que ara hem posat. Veiem que no ho tenim centrat, li posaríem a lliscant01.ml que ho ancorem al seu pare i si ara fiquéssim els dos junts veurem de que els dos quedarien solapats. Anem a verificar-ho. Ara que voldrem serà que en comptes que estigui d'aquesta manera ho tinguem en dues pantalles diferents.